Bé, no tinc cap mena d'intenció d'entrar en una discussió bizantina. El posicionament de la CUP Constituent ha quedat molt explicat sobre aquesta qüestió. Només un parell de consideracions des de la més absoluta tranquil·litat. Jo crec que hauríem de deixar tots plegats de parlar de qui és el poble i de qui és la majoria i la minoria. Més que res perquè precisament els que parlen d'això són els que no ens deixen saber quina és la majoria i quina és la minoria. Això, per tant, tots podem dir que nosaltres tenim una majoria, o vostès poden dir que són vostès. Parlem de certeses. La certesa és que cada dia que passi, a més, a cada convocatòria electoral, hi ha hagut més vots independentistes que l'anterior. Això és cert. Segona certesa, hi ha una majoria de població d'aquest país, una majoria molt important, que és una de les coses que hauríem d'aprendre de l'1 i el 3 d'octubre i també del 20 de setembre, aquells 15 dies que van sacsejar Catalunya, i és que vol exercir el dret a l'autodeterminació, a ser subjecte polític. Jo crec que, per mirar una mica cap endavant, perquè jo crec que aquestes mocions no ens ajuden gens, ho dic amb tot el respecte. Treu d'aquest debat i deixar veure que ens diguin aquestes coses. Tenim presos polítics, aquests exemples de qualitat humana per sota l'alçada del Batum, us ho dic que no ens fa cap favor, ja sabem tots de quin bàndol estem, i el que sí que hauríem de fer és mirar cap endavant. Per nosaltres és el 3 d'octubre, sobretot, després de l'1 d'octubre, però on vam sumar contra la repressió i pels drets democràtics. En tot cas, va ser una epopeia, és evident, l'1 d'octubre. Recordem en quin context es va fer, intervenció política, judicial, policial, una ocupació policial i militar del nostre país. La gent va anar a trencar-se la cara davant de la policia, que en venia amb moltes ganes d'estovar-nos, amb la por ellos. Abans he vist alguns somriures quan es parlava de gent que havia entre l'ull i els 800 ferits. A mi això em fa bullir la sang i prefereixo no parlar perquè cadascú demostra la qualitat humana quan parla. Per tant, em guardaré algunes coses. En tot cas, una altra certesa. Aquí hi ha tres dels que han parlat, el PDC, el PP i Ciutadans, no volen reconèixer que Catalunya és un subjecte polític, amb diferents graus. No és el mateix la posició del PDC que la posició del PP i Ciutadans. A mi no m'agrada fer demagògia, com d'altres sí que els agrada fer. Per mi no és el mateix el PDC, en absolut, que Ciutadans i el PP. Ciutadans que vol que al Congrés no hi hagi independentistes, el PP vol il·legalitzar la CUP. I nosaltres estem aquí parlant amb vostès, quan hauríem de marxar cada cop que parlen. I a vostès no li fa vergonya això i anar parlant de democràcia, vostès, que ens volen il·legalitzar. En fi, deixem d'anar amb el lliri a la mà, si us plau. Aquest poble sap perfectament què va passar. Sabrem quina és la majoria i quina és la minoria i deixarem de dir tonteries tots plegats quan ens deixin votar. I l'última reflexió. Els que no volen que els catalans votin, de debò es queden tranquils argumentant la llei tan sol? O sigui, no veuen que hi ha un conflicte que dins de l'actual marc legal no es pot resoldre? De debò? No volen buscar? I no ens diguin que hi ha mecanismes dins la Constitució espanyola. És una mentida, això. Això ho sabem tots. Això sí que és fer-se trampes a un mateix. En fi, que mirem endavant. Nosaltres creiem que com a CUP faria una mica aquesta reflexió. Aquestes mocions, cada cop que les portem aquest enfrontament. M'ha sorprès que la gent de Ciutadans no mereixés el tractar-se d'una cosa temàtica supramunicipal. Jo hauria agraït, personalment, però aprendre la lliçó del 20 de setembre al 3 d'octubre, aquells 15 dies que van sacsejar Catalunya, segur, l'Estat també i bona part del món, i mirar cap endavant amb la majoria que tenim de gent que vol que aquest poble decideixi.